in the wind, heart in the wind, hands in the wind, eyes in the wind, in the wind of the world. Aquí no havia fet mai, evidentment, una ruta com aquesta, com la que farem avui, i la trobo molt, molt constructiva. As the sun comes up, as the moon goes down, these heavy... Una proposta de biodança molt xula i lligada a la identitat. It makes me think long ago. Y ahora pues empezamos la nuestra. Bueno, la meva experiència aquí, tot i que ha sigut curta, ha sigut intensa. Jo crec que és un lloc maco i a part de ser una zona antiga que la història fa milers d'anys ja gent ha caminat per aquí, tot això acompanya, així que un gran lloc i que segueixin fent activitats per aquí. I was brought into this life, a little lamb, a little lamb, courageous stumbling. Fearless was my middle name, but somewhere there I lost my way. Everyone walks. Però relacionar una miqueta doncs amb la cultura del Reixit. De veritat que ha sigut un matí important. Ha sigut un plaer, sí. De l'experiència hem après moltíssim. Que representa una peça d'art que pot representar per tu i que representa per als experts, no? Són coses diferents. A narrow path they laid, they claim to walk. Així la gent, potser que també hi ha més gent que ve, perquè els seus nens també poden estar aquí. Sí. Only love me or leave me high. Una metàfora sobre el que està passant a Europa i llavors això es fa traduint, que vaig jugant uns als altres i es crea com un diàleg amb el futur. Haver portat el punt musical aquí en un temple de l'art com és el Museu. Exacte, entre tanta obra medieval, pop contemporani. Exacte.